Avui, un dia més, ens hem aplegat al voltant d'allò que tant cerquem, l'escalfor del foc. Però, a part de la seva escalfor, també hi ha aquesta flama de caliu humà que està a tocar del foc, a tocar de la llar de foc, i és on anem descobrint doncs, tota aquesta saviesa escampada pel territori. Avui, des de la capital del Moianès, en aquest lloc tan acollidor i entranyable, venim a descobrir una mestressa de casa, una dona de poble, una persona ferma de país que des de molt aviat, des dels primers anys d'infantesa o adolescència, podríem dir-ne, va començar a posar-se al front de l'organització familiar. Leonor Padrissa, una mestressa de casa des de molt joveneta, nascuda al redós d'una botiga tradicional, d'un comerç de la vila de Moià. Em penso que teniu una carnisseria. Una carnisseria. Allà vostè hi va néixer. A quin any va ser això? El 33. L'any 33. L'any 33. Abans de la guerra. Abans de la guerra. Bé, i la vida d'aquells primers anys d'anar agafant responsabilitats familiars, com era, com funcionava? Perquè els pares estaven a la botiga. Els pares a la botiga. I vostè què feia? Com contribuïa en aquesta organització familiar? Els meus pares, va ser una època molt feliços tots. El meu pare i la meva mare estaven a la botiga. No, la mama no sabia ni què menjarien per dinar. Jo em vaig cuidar de a dalt. També hi havia un altre menjadoret per si volíem anar. Jo em cuidava del dinar, em cuidava de tot. La mama no em deia res. Només deia al meu pare, avui la Leonor m'ha demanat espatlla de xai tallada prima. I el papa deia, deu voler fer carn a la cassola. I quan entraven trobaven la taula parada, amb el dinar a taula, i jo ho feia, diguéssim, només teníem una dona cada dimarts a posar en aquella època, que ara tampoc es fa, que deien la roba amb la chia. La roba blanca, amb la chia, amb un cubell, i l'any demà la venia a esclarir, un safreig que hi havia dalt de tot. Només teníem aquesta dona, que es deia Montserrat, tota la vida la vaig veure a casa, que es cuidava de la roba. I vostè, al front dels fogons? Jo l'altre feia de tot, sí, sí, sí. I anava a comprar, i m'ho feia, m'ho vaig passar molt bé. I a les tardes, anant a cosir amb un cosidor, allò era diví. Els cosidors d'abans no es paguen amb res avui. Que avui això del cosir no existeix. Tothom té molts estudis. Jo vaig anar a les monges fins a 14 anys. Ja vaig plegar, perquè els meus pares, en aquella època, anar més de 14 anys a escola, i vaig plegar d'escola, i a la tarda anava al cosidor a cosir. I el cosidor era diví, diví el cosidor. Allà es devia muntar una bona conversa. De tot, era diví. Devia ser el Facebook d'aquella època, les xarxes socials que corren ara, que ens marquen totes les pautes de la vida diària, eren els cosidors. La modista es deia Nati, la Nati de Cal Carter, perquè el seu marit, que es deia Vicenç, era el carter del poble. I la Nati cosia, que en sabia moltíssim, i era la modista. I tu et feies allà, et feies la roba, quan venia la festa major et feies el vestit de la festa major. Quan doncs, estrenaves alguna cosa, doncs t'ho feies tu allà al cosidor. I a més ens ho passàvem, ja et dic, eh? No crec ara que un lloc com aquests cosidors, molt pocs. Bé, com un cosidor, res, no existeix. Però passar-s'ho bé com en aquell cosidor, avui dia no, no. A part del que apreníeu, era tota la vida social que s'hi muntava a l'entorn. Mare de Déu. I ara ja ens ve tot cosit i arreglat del tercer món. No, no, mare de Déu, mare de Déu. No sabem ni enfilar l'agulla. Per Santa Llúcia fèiem sopar de Santa Llúcia. Llavors anàvem ben sopat, anàvem pels carrers a cantar. I diví. Jo la meva joventut, així com hi ha dones de la meva edat, que diuen que les vam passar malament en aquella època, avui dia que s'ho passen bé. Nosaltres vam patir molt aquella època, després de la guerra, mare de Déu. Jo sempre dic, ah, vosaltres podéssim... Però, i a més a casa meva, al temps de la guerra, com que la meva mare era carnissera, carnissera, doncs no ens faltava mai menjar. Per tant, totes les necessitats bàsiques estaven cobertes, i hi ha un record feliç, molt, sense molt, potser tant benestar material com ara, però hi ha un record feliç molt de les vivències. En aquella època, aquí a la placeta del Colom, hi havia un senyor que venia a ràdios,
que es deia Pons, el Josep Pons. I el papa, el dia que va poder, va comprar una ràdio, una Philips, la teníem allà amb un plastatge al menjador, que posava en Ràdio Andorra, Ràdio Andorra, i tocàvem balls, i allà a casa, doncs, ballàvem allà al menjador. Ah, sí, ballàvem allà al menjador, ens ho passàvem pipa. Leonor, i a part d'estar al front dels fogons, cuinar, aprendre a cosir, després hi ha un altre apartat a la vida, que és l'apartat de l'escriptura. Això molt més tard. Leonor, veig que ens ha preparat, aquí molt ben presentat, aquestes obres, perquè vostè és una persona que sap escriure amb els ulls del cor. És una altra faceta de la seva vida que penso que és molt remarcable, i precisament la primera novel·la es diu així, amb els ulls del cor. És la primera. La primera que va escriure. A quina edat va començar tota aquesta afició per escriure aquestes novel·les? Com? Bueno, afició per escriure tota la vida havia tingut. Tota la vida. Però en aquella època, quan era jove, quan anava a cosir, quan era jove, dir que volies escriure una novel·la, bueno, haguessin pres per ximple. Tothom hauria posat una mirada estranya. No, no, i haguessin dit a la Leonor, somia truites, què diu que vol escriure? No vaig acusar mai. Això que quan era jove, com que allà al cosidor s'explicaven també novel·les, explicàvem novel·les, sí. Un dia em vaig explicar una que era la que jo volia escriure de jove. Els va agradar molt. Jo no vaig dir que l'hagués escrita jo. Però ja de jove, escriure m'hagués agradat molt. Però ni parlar-ne, diguem-ho tot. En aquella època, ni parlar-ne de dir que volies escriure. Per tant, podem dir que de molt jovenet allà a la cuina de casa, a la rebotiga, amb les mans anava cuinant menjar, però amb el cap ja cuinava aquesta afició literària. Sí, sí, sí. Escriure, molt. Però era conscient que no ho podia dir, perquè, en sèrio, en aquella època que s'hi pres per ximple, per beneita. I per tant el món va fent un canvi, hi ha un moment que vostè decideix, sí, dir, ara és el moment, sí, de posar tot això, sí, per compartir-ho, sí, amb la gent. Sí, i aquesta és la primera novel·la. Aquesta és la primera. A quin any la va escriure, aquesta? Em sembla que aquí ho posa, Xavi. A veure. No ho posa enlloc, aquesta primera. Oh, mira, el Quimet es va morir fa 21 anys. El 2001? Sí, pot ser. Pot ser. 2001. Sí, perquè sí. El 2001. I després d'aquesta experiència vostè en surt molt engrescada i veig que... Anem per la segona. Anem per una altra novel·la, que és aquesta, i ens diu Res no és per sempre. Ai, sí. Què vol dir això, aquest títol, Res no és per sempre? Sí. Aquesta... Veig que és el 2004, sí, cap de 3 anys ja, sí, hi tornem. Sí, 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 sí. Res no és per sempre. Sí, sí. Què ens diu aquí? Ui, aquesta, el títol és Res no és per sempre, perquè llavors el títol de la novel·la se m'ocorria tot plegat, per exemple. Tot plegat, diré, ja el tinc. I vaig pensar, Res no és per sempre, perquè es tracta d'un senyor que fa molts anys que és vidu, té dues filles, i els comunica que es torna a casar. I les filles s'ho agafen... Molt malament. Ui, ui, s'ho agafen, especialment una. S'ho agafen malíssimament, i a la senyora que es casa, el seu pare, ni li dirigeixen la paraula. Però molt malament. I llavors, en aquesta filla, que és la que li agradava menys que es casés el seu pare, i que el va com deixar, en el seu pare, es va casar i el seu marit, molt jove, se li va morir. I ella, al cap de 2 anys, es va tornar a enamorar. I llavors es va donar compte de lo que havia fet el seu pare. Diu, pare, tenies tota la raó. Res és per sempre. Res no és per sempre. Que bé, Leonor. Leonor, una altra qüestió. Ara que parlava de tots aquests afers d'aquesta novel·la, entrant ja en el pla de les coses més personals, més humanes de la seva vida, quin podríem dir que ha estat el millor tresor de la seva vida, oh, des del punt de vista humà? Oh, no cal que m'ho rumiï. El tresor més gros de la meva vida, i ho va ser-ho, va ser el Quimet. El Quimet, el seu marit. Ui, i tant. De fet, quan vostè escriu la primera novel·la amb els ulls del cor, jo ara aquí, obrint la primera pàgina, no ens diu altra cosa que aquesta. Aquesta obra, aquesta primera novel·la,
la dedica, diu, al Quimet, l'home de la meva vida, i als meus fills i nets, la meva raó de viure. Que profund, que senzill i que bonic. Sí, sí, està com és. I amb el Quimet on us vau conèixer? Bueno, el Quimet era d'aquí Muià. Era d'aquí Muià. Sí. Perquè aquí veig que m'ha preparat també un àlbum de fotos. Sí. I ha manat triat un, això suposo que està fet amb tota la intenció del món. Aquí veig aquesta fotografia. Ah, sí, per la festa major d'aquí Muià. I aquí el Quimet ja? Ja hi surt en aquesta foto? Home, mira-te'l. Ah, és aquest. Mira-te'l. És aquest. I aquesta era la meva millor amiga, que encara la tinc, que es va casar Vic amb aquest noi, sí, que es deia Amadeu. Van anar a un casament i es van conèixer. I aquesta noia, que era la meva millor amiga, es va casar a Vic. Gràcies a Déu, encara en som d'amigues i encara és viva. Encara és viva. Els dos marits de totes dues... Ja hi falten. Ella va estar molt de sort perquè només fa poc més d'un any i pico que se li va morir. El meu fa 21 anys que es va morir. Aquesta va ser la pega. El Quimet es va morir 68 anys. Això és aquí Muià, aquesta imatge? Sí. I aquest espai encara existeix? Mare de Déu, és baixada de la mestra... Ara, a partir d'aquí avall, en diuen l'Avinguda de la Vila. Podem dir que és un espai especial, sí, sí, de la seva joventut? Sí, aquí, en aquí dalt, que hi ha una mica més ample, sí, hi havia uns bancs que els joves anaven molt a seure en aquests bancs i tot això. Encara hi són. Doncs escolti, fem una cosa. Ara hi seuen els avis. Doncs si li sembla bé, per què no m'hi porta? Ja li... I descobrim sobre el terreny aquest escenari de joventut tan entranyable I per tant. Vostè. I de... encara hi ha el bar del Casal. Doncs que ha passat de pares a fills. Anem-ho a descobrir, doncs. M'hi vol portar? Sí, sí, mare de Déu. A més, aquí mateix. Doncs estaré encantat de descobrir-ho. Sí. He pogut conèixer amb detall com es teixien les relacions humanes entre els joves per esdevenir projectes de família que han perdurat i enriquit els pobles i ciutats del meu país. Famílies que han treballat i lluitat en cada jorn, orgullosos de la seva professió i ofici i que l'han sabut transmetre il·lusionant els seus successors. Bé, Leonor, hem canviat d'escenari. A on m'ha portat? A la Baixada de la Mestra. La Baixada del Mestre. Sí. Això és el centre del poble de tota la vida. D'aquí avall en diuen l'Avinguda de la Vila, però això és el centre. Abans, en aquests bancs, hi seia el jovent, i veien a passar si els interessava alguna noia, s'aixecaven i ja l'acompanyaven a casa seva. Eh? I ara encara s'hi senten molt... Però s'hi sent... Ara seu gent més gran aquí. Ara tots seuen aquí al bar del Manel. Aquest bar del Manel, a l'estiu està així. Les taules hi arriben aquí, les cadires també. O sigui que els mateixos que de joves havíeu segut en aquests bancs, sí, ara hi continueu seient, la gent gran. La gent gran. Senyores no, eh? Els homes, els senyors. Encara seuen aquí. I llavors aquest ritual del festeig, com funcionava tot això? Aquest ritual, perquè tot això devia estar ja preestablert. El ritual era que quan un noi et començava d'acompanyar a casa, els teus pares deien, bueno, aviam, aquest què ve a fer aquí? I jo vaig dir, Quimet, què vens a fer aquí? I em va dir, carai, festejar. Ja pots dir als teus pares que si volen dimecres hi entro. I el dimecres ja va entrar el Quimet cap a casa. Per allà l'escaleta, cap a casa. I com feia una mica... I com feia una mica que era dintre el menjadoret, perquè allà darrere la botiga hi havia un menjadoret petit, petit, i ja deia, bueno, que demà jo haig de treballar, ja feia per anar-nos cap al passillo. I al passillo estàvem tots dos sols. I al passillo festejàvem. Divi, ja t'ho dic que jo la meva joventut... Aquell era l'espai d'intimitat, oh, el passadís de casa... Ara bé, ara bé. Era una intimitat que hi havia un quartet al costat del menjador, que hi havia la llenya de l'estufa. Cap de 5 minuts que érem al passillo, enraonant, ja sortia la meva mare del menjadoret a buscar llenya per l'estufa. Sempre faltava llenya. Sempre faltava llenya. Eh, que és curiós. Per anar controlant el territori. Quimet deia, ja surt la teva mare. Sortia la mama a buscar llenya allà, a aquell quartet del costat. Ves quina casualitat. Cap d'una estona ja tornava a sortir, que hi havia un altre quartet que donava la botiga, i no sé què hi anava a buscar. Però inclús així, en aquella època la mama controlava. I el festeig quant temps va durar amb en Quimet? Oh, caratxos, amb el Quimet el festeig va durar més de 6 anys, eh? Més de 6 anys. Llavors va fer l'Emili, i per sort li va tocar intendència.
a Barcelona. I cada dissabte pujava. Ui, llavors pujava el dissabte, jo ja estava a la guaita allà al balcó, a darrere les persianes, perquè pujava amb un camion que feien d'arcaders, que en deien a Cal Montsec. I el dissabte el Quimet pujava amb aquell camion. Per tant, durant l'etapa del servei militar, en comptes de venir a festejar el dimecres i el dissabte. Ho vam reduir a la meitat, els dissabtes. Ho vam de reduir, perquè feia... Però per sort feia la mili a Intendència Barcelona. I és clar, cada dissabte venia. Teníem el dissabte i el diumenge. I llavors, quan ja vam llogar un pis, cap aquí, al capdamunt d'aquesta pujada, ja vam llogar un pis per arreglar-lo, per casar-nos. I llavors va venir a la botiga, a la carnisseria, una senyora que es deia Teresa, que era molt amiga de la meva mare, i va dir, la meva mare es deia Carme, i va dir, Carme, allà baix, perquè ara casa meva és el centre, però abans era allà baix. Allà baix es fan 8 casetes protegides per l'Ajuntament. I hi ha un senyor que ara se la treu, es treu el terreny, se'l ven. I va fer el pensament. La Leonor i el Quimet, que no badin, que no badin, perquè allò, amb els anys, serà el centre del poble i unes cases moníssimes. I el Quimet em va dir a mi, carai, ara que jo el tenia mig muntat aquí amb el pis llogat... Ara tornem a començar. Bueno, no, i a més va dir, escolta, i acabar la mili, jo de calés no en tinc. Tu vols que tregui ara els diners? Què dius ara? Tu saps el que dius? De què treballava el Quimet? Pintor. Pintor. No de quadros, eh? Pintor de parets. Pintor, pintor. Ara, no és perquè estigui enlluernada, perquè tinc una edat, però el Quimet era un pintor, i ho dic perquè és veritat, que no crec que tardarà molts anys a haver-n'hi cap més. I deu haver un altre que ha seguit els seus passos per això. Sí, sort n'hi ha hagut, que també. El vostre fill, en Joan. Que també. També. Ha seguit els passos del Quimet. Polit, endreçat, esclar, va anar d'aprenent amb el seu pare. Va tenir bona escola. Ara, als 16 anys, aquell xicó només plorava. Que ell volia ser pintor, que no volia anar més a col·legi, que no volia anar més a escola, perquè ens anava a examinar a Vic. I quan anava a casar-me'ns a Vic, ja plorava. Si jo vull ser pintor, per què hi haig d'estudiar tant? I al final un dia el seu pare li va dir, doncs vinga, va. A pintar. La setmana que ve ja pots venir. Molt bé. I va començar fent d'aprenent amb el seu pare. El Joan tenia, em sembla, no sé si 14 o 16 anys, però ja va fer d'aprenent amb el seu pare. O sigui, el Joan fa 40 i pico d'anys que pinta. I com que va fer d'aprenent amb el seu pare, ha sortit el pintor que ha sortit. Clar, estampa perquè del pare. No tothom pinta igual, eh? Encara que la gent... No molt bé, Leonor, doncs m'ha agradat molt de venir en aquest escenari entranyable de la joventut. Sí. Gairebé podem afirmar que tots els matrimonis d'aquella època van començar aquí amb un festeig i van acabar, doncs, formalitzant-se en sí, matrimoni. Molt bé. Una manera molt diferent de com ara s'encaren sí les relacions, ara, és una altra època. Ara prenen i deixen, ara. Era la vostra. No has de fer cas de res, ara. Era la vostra època. Però abans un festeig, quan el noi entrava a les cases, era sagrat, eh? Sí. Perquè els pares deien, oh, i si ara et deixen, no vindrà cap més noi amb tu. Molt bé, Leonor, doncs ara jo m'agradaria obsequiar amb una contravisita, una tornavisita, amb un altre escenari que he triat, doncs, per tancar aquest capítol. I us portarem un lloc que no us dic a on. O sigui que ara hem d'agafar i hem de marxar de Mollà. Què dius? I tant. Hem de marxar? Hem de marxar de Mollà. Però què dius ara? I us portarem un lloc que crec que us agradarà. Des del cor de Mollà, la vila que veia néixer el conseller en cap Rafael de Casanova, que abraçant la bandera de Santa Eulàlia, encapçalà la dura resistència del setge de Barcelona durant la Guerra de Successió. M'he pogut endinsar en la seva vida, que de ben segur és idèntica a la de moltes altres persones i dones del seu temps. Aquestes dones que sense cap altra opció també abraçaven la bandera de les resistències personals de cadascuna d'elles. Qui sap la quantitat de talent femení que el nostre món ha llançat al foc de l'exclusió absurda que només es sustentava pels dictats socials del moment. La Leonor és el paradigma de la dona que té talent i inquietuds culturals envasades al buit. Afortunadament, el canvi de segle fou el moment d'oportunitat per fer el pas i agafar la ploma per donar pas a la seva creativitat literària tan desitjada durant anys.
La vivència positiva de la joventut i la maduresa assoliren un nou grau de satisfacció al poder publicar i compartir aquestes novel·les. La Leonor estima allò que fa al llarg de la vida i encomana passió. Els nostres espectadors potser pensaran que hem deixat el calaix endreçat a la tercera novel·la de la Leonor, però en cap cas ha estat aquesta la intenció. Ens l'hem reservat per aquesta part final del capítol. Aquesta novel·la, Més enllà de l'amor, ens mostra la capacitat descriptiva, sense límits, de la seva autora. Perquè jo ara l'he obsequiat portant-la a l'Església dels Dolors de Vic, perquè conegui aquest espai, un espai desconegut per ella i d'on surt la processó dels armats, tan tradicional, que ella també desconeixia. Però fixem-nos que aquí hi ha un fragment on ella, amb aquesta capacitat descriptiva que us dic, diu: així que les campanes de la catedral van tocar el primer quart, es feu silenci de cop. Després dels quarts, les campanades de l'hora i tot seguit el retruny compassat dels tambors. La processó sortia de l'Església dels Dolors i les campanes tocaven a morts. Al cap de 10 minuts es van començar a sentir els cops de llança dels armats i el cant intermitent de l'Stabat Mater. Amb aquesta descripció d'una manifestació que ella no havia conegut, no havia presenciat, però de la qual tenia referències de persones que li van explicar què passava aquí en aquesta església la nit del diumenge de Rams, doncs ha deixat plasmat aquest acte de pietat vigatana en aquesta novel·la. I per això he pensat que tenia molt de sentit doncs, de fer aquesta torna visita mostrant aquest espai que jo també porto al cor, que moltes vegades ensenyo en aquestes visites guiades, i per tant avui la nostra convidada d'honor doncs, és vostè. Quan ha entrat aquí, aquest espai barroc del 1724, quina impressió li ha causat? Mira, quasi bé encara no puc parlar. He quedat tan impressionada, molt. Doncs aquesta església, tal com la veiem, com deia, va ser iniciada el 1724 i el seu promotor, el canonge Esteve Ferrer, la va doncs, deixar enllestida en 4 anys, el 1728. Per tant, a ple segle XVIII, bastir aquesta obra barroca en 4 anys té molt de mèrit, i tenim aquí aquesta mostra d'aquests altars barrocs, aquest orgue que encara funciona, que es va restaurar en els darrers anys, l'any 2009, i que doncs, regularment s'hi fan concerts i que acompanya també la litúrgia dels dissabtes a 6:45 de la tarda. Tot això coronat, embellit per aquestes pintures, el doctor Junyent ens deia que l'Església dels Dolors de Vic és una bombonera barroca. I tant. Jo, després d'aquesta admiració, d'aquest impacte, no voldria acabar la visita aquí, sinó que fins i tot farem un extra i pujarem per veure de prop aquesta imatge tan preciosa, que és la Dolorosa, la que surt el dia de la processó, que doncs, està envoltada de devoció per part de molta gent. La pujarem a veure de prop. Li sembla bé? Tot un honor. Doncs... Això és un honor. Doncs anirem cap a dalt al cambril. Moltíssimes gràcies. Catalunya és la suma de moltes coses. El treball diari, l'esforç constant per la feina ben feta ens han aportat l'equilibri i el funcionament en cada racó d'aquesta terra. La Leonor s'ha sentit orgullosa del paper que li ha correspost en cada etapa de la vida i està satisfeta del trajecte. Se li nota, però, l'absència prematura del company de viatge, el seu estimat Quimet Soler. Va marxar del camí massa aviat, però estic convençut que amb el seu pinzell de mestre pintor li segueix pintant les ratlles del camí, i allà on la Leonor ha escrit el relat de la novel·la, el Quimet hi ha posat el color escaient. El cor de la Leonor desprèn colors de calidesa que avui s'han refós amb el cor de la Dolorosa per fer més humans els 7 dolors. Bé, Leonor, ha arribat el moment d'acomiadar-nos. Estic molt content que li hagi agradat la descoberta d'aquest espai. I des d'aquesta sagristia, amb aquest magnífic mobiliari, pensant en aquella gent que varen fundar aquesta congregació per ajudar a les persones febles de la societat i que durant segles han anat acompanyant la vida d'aquesta ciutat, a mi m'agradaria
per acabar, que la Leonor ens donés algun consell de saviesa, des de la seva experiència vital, alguna cosa que digués, el meu consell després d'aquesta trajectòria seria aquest o aquest altre. Què se li acut, doncs, de dir-nos? Aquestes alçades ja no sé què dir. Perquè, primerament, aquesta església em havia sentit a parlar, perquè, a parlar només, perquè la novel·la, el que se'm ocorre que jo sabia, però jo no l'havia vista mai, i veure aquesta església ja és tan meravellós que, mira, estaria molt contenta que em vas dir que feien la missa a 6:45, el dissabte. A 6:45. Que algun dia, algú m'hi portarà, assistiria a missa i tot. Doncs estic perquè molt content. És preciós. És un espai sublim. Per mi ha sigut un dia, gràcies, ha sigut un dia tan fantàstic a les alçades de la meva edat, que ja poques coses veig. Per això d'avui ha sigut un gran privilegi. Perquè, a més, vostè també és de la Congregació dels Dolors de Moià. Sí, sí. Per tant, ha tingut molt de sentit que jo li hagués preparat aquesta sorpresa. Sí, sí. Pel programa. Soc de la Congregació dels Dolors de Moià. Sí. Molt bé, Leonor. Sí. Doncs, sí. Moltes gràcies. Igualment. I llarga vida. Igualment. Molt agraït. Igualment. Gràcies, Javi.